I el tercer poema del que us parlaré és de Langston Hughes, un poeta molt important nord-americà de la Renaixença de Harlem, que va néixer l'any 1902 en una ciutat més gran, en aquest cas, Joplin, i ell és molt important no només com a líder, un dels líders de la Renaixença de Harlem, que potser podríem explicar. La Renaixença de Harlem és un moviment del 1920 al 1930 d'escriptors, artistes afroamericans, i que reivindicaven que ells també podien ser part de la història d'Amèrica. I ell era activista i escriptor, columnista, poeta, assagista, novel·lista, una mica de tot. D'ell podem destacar, per exemple, que un tret molt especial, que ell incloia el jazz dins de la seva poesia, perquè creia que el jazz d'arrels afroamericanes concordava molt bé amb el que ell deia. A la seva obra, com en el seu activisme, el que feia era explicar els problemes de l'afroamericà de classe social baixa, en una època on hi havia molt racisme als Estats Units i la segregació social. Era molt amic del reverend Martin Luther King. Els autors coincideixen en que hi ha una clara influència de Langston Hughes en els discursos de Martin Luther King Jr. I el poema que he triat es titula I Too, jo també, és de l'any 1926. I too sing America. I am the darker brother. They send me to eat in the kitchen when company comes, but I laugh and eat well and grow strong. Tomorrow I'll be at the table when company comes. Nobody'll dare say to me, eat in the kitchen then. Besides, they'll see how beautiful I am and be ashamed. I too am America. I en aquest cas la traducció al castellà l'he tret de la revista literària cubana Islíada, que és una revista online, editada per Rafael Grillo. Yo también le canto a América. Soy el hermano oscuro. Me mandan a comer a la cocina cuando vienen las visitas, pero yo me río y me alimento bien y crezco fuerte. Mañana me sentaré a la mesa cuando vengan las visitas. Nadie se atreverá a decirme, come en la cocina, de nuevo. Entonces, ellos verán cuán hermoso soy y se avergonzarán. Yo también soy América. Comença amb el patriotisme, diu, yo también le canto a América, i diu, soy el hermano oscuro, en l'original el hermano más oscuro. El que ell diu és, soc un germà, soc més fosc de pell, d'una raça diferent, però som germans, per tant som iguals, hi ha d'haver una germanor, un carinyo. Comenta aquest fet de la segregació racial, i aquest me mandan a comer a la cocina cuando vienen las visitas. Potser per als més joves, la segregació racial, que estava emparada per la llei, i fins a l'any 1964 no hi va haver una llei que va prohibir la segregació racial. A més, també indica aquest fet de «y me alimento bien y crezco fuerte», aquest fet que ell hagi de créixer, també suggereix un paternalisme, és a dir, que les persones de raça blanca creien que eren superiors a les de raça negra. I llavors el que ell diu és, això en un futur no serà així. I realment sempre s'ha vist a Langston Hughes com una persona molt optimista en aquest sentit, que ell sempre ha cregut que les coses millorarien. I finalment, jo també soy Amèrica, que repeteix quasi bé el mateix vers que al principi del poema i que ens recorda realment que Amèrica, que els Estats Units d'Amèrica són el que es diu en anglès un melting pot, és a dir, com una olla barrejada de diferents races i cultures i ètnies, i per tant tots haurien de ser iguals.